Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Bon dia, què tal? Benvingudes i benvinguts un matí més a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona per parlar de diferents qüestions d'actualitat. Avui ens volem centrar en una iniciativa amb un llarg recorregut, però que ha quedat aturada durant pràcticament 2 anys, també per culpa de la pandèmia. I sembla que ja es podrà recuperar aquesta normalitat a partir del mes de gener. Volem parlar de les aules d'extensió universitària de la gent gran. Tornen després de la pandèmia. Recordem que a nivell universitari, en general, la presència la realitat ja és plena, és del 100% a totes les aules de la Universitat de Rovira i Virgili, i en aquest apartat de la gent gran la previsió és que puguin tornar a la normalitat a partir del mes de gener. Avui ens acompanya Maria Isabel Miró, i és la coordinadora d'aquestes aules d'extensió universitària de la gent gran. Senyora Miró, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Suposo que en tenen moltes ganes perquè, clar, 2 anys per un col·lectiu com el de la gent gran suposo que ha estat duríssim. Sí, molt dur. Perquè no és solament els coneixements que ells reben allà, que són molts i molt diversos, sinó també perquè és una manera de sortir, d'arreglar-se, de trobar-se amb els amics i amigues, d'aprendre el cafetó, i això és molt important. A dia d'avui, quina és la previsió, quina és la planificació per tornar a posar en marxa aquestes aules? Sí, ara durant aquest mes d'octubre fem una preinscripció per a veure com està la situació, gent que està molt interessada, però hi ha gent que encara té por. Llavors, per poder reorganitzar les aules, el mes de desembre hi ha la matrícula i al gener comencem les aules, que enguany serà un curs docent com fem normalment, que és des de setembre fins a juny, sinó que seran any natural, des de gener fins a desembre. I com seran aquestes aules? És a dir, hi haurà diferències respecte a l'etapa anterior a la pandèmia o no? No, exactament igual. Nosaltres, el nostre estil són conferències que van des de molt diversos, des d'astronomia, anatomia, història, computació, matemàtiques, música, o sigui, molt divers, que ells mateixos escolleixen les conferències que volen aquell any i nosaltres busquem els professors adients. Mm-hmm. L'espai, quin serà? Bé, depèn, perquè nosaltres, les aules de la gent gran no és que vagi la gent gran a la universitat, sinó és la universitat que va a la gent gran. I, per tant, ara per ara tenim 24 seus en tot el territori URB. Per tant, clar, depèn. Aquí a Tarragona suposo que continuarà a l'antiga audiència. Uh-huh. A Reus s'està buscant un lloc i les altres poblacions, uns serà l'Ajuntament, n'altres els locals que ja tenien pertinents. Les temàtiques, com deia, seran molt diverses. Sí, sí. Quin nombre d'inscrits preveuen? O és molt difícil això fer avui una previsió? Molt difícil, si me preguntessis d'aquí un mes, t'ho podria dir, més o menys, no? Nosaltres teníem unes 1.800 persones inscrites, però hem de pensar que això va creixent, en el sentit de que tenim 2 aules que volen fer el tastet vol dir provar a veure si els agrada i llavors s'inscriuen, i cada any van animant-se més poblacions que volen tenir les aules de la gent gran en la seva localitat. És a dir, teníem 1.800 inscrits a principis del 2020, abans de l'esclat de la pandèmia. Exactament. Mm-hmm. Pot créixer o no? Això ho veurem. Sí. Dels primers contactes que estan tenint, sí, això que deien, no?, que han començat aquest mes d'octubre, quina impressió tenen? La gent molt positiu. Gran té molt moltes positiu. Ganes de tornar? I tant. I aquells que no saben encara a on preinscriure's, el que sigui, m'estan trucant a mi. Vull dir, cada dia rebo 3, 4, 5 persones que em truquen dient m'agradaria, o la meva mare ja ho era i la vull inscriure enguany, tal, no? O sigui que tenen moltes ganes de retornar a les aules. Mm-hmm. Preveuen que precisament després de la pandèmia i dels efectes físics i psicològics que ha provocat la Covid, potser encara fins i tot n'hi hagi més ganes? Pot ser, eh? O al revés, o la por, la prudència pot fer que es retregui una part del públic. És per això que nosaltres volem fer una preinscripció, a veure com està. Perquè hi ha gent molt gran que encara té una mica de por, però hi ha gent que no, que ja està vacunada i que veu que tot va
endavant i llavors tenen ganes de sortir i tenen ganes de rebre aquests coneixements que rebien durant tot aquests anys. No? Uh-huh. Per les dades que tenien abans de la pandèmia, quin és el perfil majoritari? Hi ha un perfil més habitual de sí. tipus d'usuaris o usuàries de les com aules? Com sempre, dones. Més dones que homes. Més dones que homes, no? Depèn també de les poblacions. I després, a veure, cada any obrim més aviat perquè la gent se jubila més aviat i està més bé, i llavors a partir dels 55 ja poden... Ara també tenim un grup molt gran. Per exemple, cal ressaltar que aquí a Tarragona tenim la persona més gran. Deu tenir ara 103 anys. 103 anys? 103 anys. És el campanar de la Catedral de Tarragona. Suposo que la pandèmia ha passat de llarg d'ell, suposo. I és una persona que puja a l'antiga audiència sempre a peu. Puja les escales, no vol ascensors, i és una persona activa, pregunta... i realment és un tesor tenir. I a part d'aquest cas excepcional, la majoria estan entre els 70 i 80, sí, sí. per dir-ho d'alguna manera? Sí, sí. Aquesta seria la mitjana de... Sí, però cada vegada està entrant més jove. Gent més jove. Sí, sí, sí. sí. Que potser ja s'ha jubilat, no? O prejubilat, per dir-ho d'alguna manera. Sí, és per això. Té més temps sí. i més ganes. Perquè la gent realment perquè s'hi apunta, creuen vostès. És a dir, què els hi expliquen? En fi, a la coordinadora, en aquest cas, de les aules de gent gran, què els hi expliquen pel que fa a motivacions? Tenen gana... A veure, jo crec que hi ha dues classes de motivacions. De fa uns anys era un moment d'anar a una universitat que ells no van poder tenir. No? I llavors són alumnes de l'URB, per nosaltres són alumnes. I cada vegada doncs, això ja va canviant, perquè la majoria ara ja són universitaris o han tingut accés a la universitat, però tenen ganes de continuar, d'aprendre més, o sigui, l'aprendre per aprendre cada vegada s'està instal·lant més a la nostra societat i això és molt positiu. I les aules mateix, a les sessions, a les conferències, es nota molta activitat, moltes ganes de preguntar? Depèn d'aules, no? I depèn de temàtiques, també, i depèn de professors. Clar. Però realment són molt exigents, això sí que ho podria dir. Són persones molt puntuals, demanen també puntualitat al professor, i això sí, quan s'acaba, s'acaba. Vull dir, això de que retrasin i que duri més del compte, no, perquè tenen altres feines. Tenen la feina d'anar a buscar el net, la neta, portar a on sigui, però ells tenen l'horari molt establert. Els horaris, parlant d'horaris, ja estan pensats, per exemple, els que seran a Tarragona? Depèn del conferenciant o... No, sempre és el mateix. És a les 5 de la tarda, a Tarragona. De quin dia? De la setmana? Fins ara era, perquè és un grup multitudinari, tant a Reus com a Tarragona, i per tant eren dues sessions a la setmana. I era dilluns i dimecres. Uh-huh. En principi seria... Sí, a les 5 de la tarda. Seria a partir del gener amb aquest horari. Per anar acabant, persones que ens estiguin escoltant i veient per primera vegada i que potser no hagin tingut encara mai un contacte amb les aules d'extensió universitària de la gent gran, on poden trobar més informació, on es poden adreçar si estan interessats, interessades en el proper curs? A veure, a la web de la universitat, en aules de la gent gran, poden trobar informació. I si no, a veure, cada població que ja tenen aula, ells mateixos, el boca a orella funciona molt bé i tenen el seu president o presidenta en la qual es poden dirigir per apuntar-se. I si no, em poden trucar a mi i jo els dirigiré. Ells tenen a la web el meu número de telèfon. Uh-huh. Recordem que es diu Maria Isabel Miró, que és la coordinadora, perquè clar, la seva funció és coordinar totes les aules del territori URB. URB, sí. Déu-n'hi-do, això és una feinada. Sí, que va des de Santa Coloma de Queralt a la Sénia, o sigui que déu-n'hi-do. I n'hi haurà alguna de nova aquest any, preveuen? Sí, en principi tenim dos tastets, una Altafulla, que començarem aquest mes de novembre a veure si agrada, i tinc una entrevista a l'Ajuntament de la Secuita que coordina diferents pobles i llavors possiblement tindrem una aula allà. Clar, perquè en aquestes poblacions m'imagino que el paper dels ajuntaments és... És clau, no? Perquè necessiten doncs, un local i un local sobretot que pugui haver un projector, que pugui haver micròfonos, perquè clar, avui en dia la gent gran també estan en les noves tecnologies, i per tant això
és un al·licient més a la conferència. I pel que fa als ponents, per cert, sempre hi ha molt bona receptivitat a participar-hi, els hi costa molt, quadrar agendes o, en fi, o temàtiques o convidats? Bé, quadrar l'agenda me costa molt a mi, perquè són moltes aules. És una de la seva feina, m'imagino, no? Sí, és moltes aules, però els ponents estan encantats i així com me truquen gent gran, també m'envien molts correus electrònics, no em truquen, però m'envien molts correus electrònics, professors dient que no comencem, recorda't de mi, que... Bueno, tenen moltes ganes. Molt bé. Doncs avui hem avançat com serà la tornada a la normalitat, la tornada a la presencialitat, que n'hi ha moltes ganes, de les aules d'extensió universitària de la gent gran al voltant de la URB, de la Universitat Rovira i Virgili. La Maria Isabel Miró és la coordinadora d'aquestes aules. Ens ha avançat com serà la represa de l'activitat a partir del gener i també com us podeu, com es poden informar de més detalls d'aquesta activitat. Maria Isabel, moltes felicitats, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I que vagi molt bé. Estarem pendents de la vostra activitat, de la vostra feina. Perfecte, gràcies. Gràcies a la Maria Isabel Miró, la coordinadora de les aules de gent gran de la Universitat Rovira i Virgili. Avui n'hem parlat en aquest matí de dijous, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.